Amb la conquesta cristiana, Menorca s'integra dins de la corona catalano-aragonesa. Aquest fet va suposar un canvi absolut en la història de l'illa. El rei Alfons III derrotà els menorquins en una batalla que va tenir lloc el 17 de gener de 1287. Uns dies més tard, Abu Omar, governador de l'illa, capitulà el castell de Santa Àgueda. La conquesta de Menorca fou precipitada i ràpida, però la colonització fou lenta i complexa. El nou poblament, provinent d'aquestes terres, portà una nova llengua, el català, i unes noves institucions, les universitats. Aquesta nova societat de tipus feudal estava constituïda per nobles, clergues, ciutadans, menestrals, artesans i pagesos. Amb Jaume II de Mallorca, Menorca s'estableix com a territori autònom amb ordenament jurídic propi. Es consolidaran les institucions públiques amb la Carta de Franquesa i les eclesiàstiques amb la Carta del Parillatge. L'any 1343, Pere el Cerimoniós integrarà el Regne de Mallorca dins de la corona catalano-aragonesa. L'economia menorquina d'aquest període es fonamenta en l'agricultura cerealística i en la ramaderia. També era important el comerç marítim com a port d'escala, d'on arribaven un seguit d'avituallaments i s'exportava blat, cereals i llana.